3 minuts i arribarem a les 9. Superman Nani Roma, que acaba de guanyar l'etapa de cotxes del Dakar. Ara ens ho explica el Quim Salvador, però Jordi Plans, bona tarda. Hola, bona tarda. Superman Eugeni Rosselló, explica'ns breument, ràpidament, la història d'aquest català de la Pobla de Segur, que acaba de guanyar avui l'Spin Race del Regne Unit. Sí, l'Spin Race la defineixen com la cursa més brutal del Regne Unit. El recorregut consta d'uns 430 quilòmetres amb un desnivell acumulat de 11.195 metres i arriba a una altitud màxima de pràcticament 900 metres. Els corredors tenen un màxim de 7 dies per superar obstacles com la neu, el gel o els forts vents de l'hivern. La cursa es divideix en 5 fases, són 5 punts de control que travessen tot el nord d'Anglaterra des d'Edal, que està a prop de Manchester, i arriba fins a Dolm, just a la frontera d'Escòcia. Doncs bé, l'Eugeni Rosselló és un home de 32 anys de la Pobla de Segur, curiosament de la mateixa població que el capità del Barça, el Carles Puyol, i ha fet els 430 quilòmetres, atenció, en 5 dies, 4 hores i 52 minuts. He parlat amb ell, deia que només dormia 1 hora cada dia i la cursa l'ha acabat als voltants de les 3 de la tarda. I uns minuts més tard, l'Eugeni, en declaracions a RAC1, deia això. Tota l'aventura que he tingut, que he pogut superar totes les adversitats, que han sigut moltes, i ha sigut molt dur. Però bueno, havia entrenat bé, entrenant amb les adversitats que em trobaria, i al final doncs, mira, m'he pogut sortir millor del que m'esperava. L'Eugeni no va ser l'únic participant català dels 24 corredors que van prendre la sortida, sinó que també hi era el seu company, el Joel Jou, que malauradament va haver de plegar el segon punt de control per problemes físics. Per cert, que la cursa puntuava per la inscripció a la Ultra Trail Mont Blanc, a la qual Rosselló ja hi va poder participar l'any passat. Déu-n'hi-do, doncs felicitats a l'Eugeni. Què deuen menjar, Quim, a la Pobla de Segur? Bullol, Rosselló, mare, adéu senyor. Segur que mengen molt bé. Tu faries 430 quilòmetres en 5 dies? Si em deixes una bona moto, potser sí. Si no, no.